En temps de crisi, qualsevol ajuda és poca i per això mateix la Granja de la Costera i per 5è any consecutiu ha decidit pagar els llibres de text dels estudiants d'infantil i primària. Des de fa 5 anys, l'Ajuntament de la Granja de la Costera enceta el curs escolar pagant a tots els xiquets d'infantil i de primària del col·legi els llibres, una mesura social molt ben rebuda per la ciutadania que enguany, a més, ha inclòs el repartiment de llenços per a que els més menuts puguen dibuixar en ells la història dels 400 anys de la Carta Pobla del municipi. Nosaltres anem a aprofitar aquest acte per a fer entrega als xiquets d'uns llenços en els quals volem que es facin una pintura referent als 400 anys que estem celebrant enguany i que bé, farem una exposició de pintura amb ells, amb la col·laboració d'estos mestres pintors que tenim i que ens ajudaran a valorar l'esforç d'estos xiquets per a les festes. El número d'alumnes que cursen els seus estudis en l'actualitat ha pujat sensiblement respecte de l'any anterior, així que en el poble estan molt contents per la vida que donen els més menuts. Els alumnes que rebran l'ajuda, que és una ajuda total de tots els llibres, són els alumnes d'infantil i tota la primària fins a 6è de primària. En l'acte que va tindre lloc en la granja es va aprofitar per a convidar a tortar a tots els xiquets, berenant en germanor i aprofitant per a ensenyar-los la història del poble gràcies a l'aniversari de la Carta de Fundació del municipi.